Hola, sóc en Marcel Buissant, el director de Badia, i us vull donar les gràcies. Gràcies de tot cor a aquests 49 mecenes que ens heu fet confiança en les vostres aportacions. Ja són més de 2.800 euros. En fi, no ens ho imaginàvem i estem molt contents. Aviat tindrem notícies nostres per recollir les vostres recompenses o pel rodatge del curtmetratge. I també faig una crida a totes aquelles i tots aquells que ens seguiu. Ens queden uns 5 dies de campanya. En aquests 5 dies ens agradaria poder arribar a 3.000 euros. Per això us demanem que si voleu fer alguna aportació no ho dubteu. A la web teniu les recompenses corresponents a cada aportació. N'hi ha que estan molt bé. Hi ha una visita guiada, hi ha una classe de fotografia, una anàlisi d'un film, una classe de producció, participar d'extra en el curt, fotos de record, en fi, teniu un munt de recompenses. Mireu-les a la web, que la teniu aquí. I, en fi, moltes gràcies i aviam si ho aconseguim i podem rodar Badia, recuperar aquesta figura d'aquest personatge que és en Miquel Badia i portar-lo a la gran pantalla perquè el coneixin tots els catalans. Visca Catalunya!